Bon dia, moltíssimes gràcies per convidar-me a xerrar o a compartir les experiències del trasplant o del món de la cirurgia del trasplant, sobretot trasplant hepàtic, amb vosaltres. M'encanta vindre a un lloc com aquest, ple de gent que té un futur bestial per davant i que, bueno, i que està estudiant biologia, perquè jo també vaig ser més jovenet i alguna vegada vaig estudiar com vosaltres. O sigui que m'encanta vindre a explicar-vos això. Si voleu interrompre la xerrada perquè algú no entén alguna cosa, doncs, evidentment, ho feu. Jo ho he preparat en català, perquè vaig fer un pugurri de diapositives i ho aniré fent, i aleshores jo crec que m'expreso millor en català i així ho faré. Val? Bé, una vegada xerrant amb el meu pare, que ja és mort fa molts anys, xerràvem de quantes coses es trasplanten avui en dia. Es trasplanta el fetge, es trasplanta el pàncreas, el budell, el cor... Algú se li ocut algun òrgan que no es pugui trasplantar? Bueno, us seguiré explicant. Jugant a això, amb el meu pare, jo vaig dir, home, algun dia segur que es trasplanta el cervell. I llavors ell em va dir, no, el cervell no es trasplantarà mai. Es trasplantarà el cos, perquè la persona està aquí. Clar, això és una juguesca, una tonteria, però em va fer reflexionar. Total, que avui en dia realment es trasplanten moltíssimes coses. Bueno, doncs com dic, gràcies per haver-me convidat. Investigant a Google, que ja és la font d'informació global més gran del món, vaig posar trasplant i aleshores em va vindre aquesta presentació de que no només a la medicina, sinó que també tenim a la mitologia grega, hindú... Bueno, moltíssims exemples al passat de trasplants. Bueno, això és... És un home que porta un cap, un cos de cavall, la quimera, una sirena, la literatura, o el Frankenstein són exemples que podríem trobar de trasplantament. No? Inclús els cristians diuen que Sant Cosme i Sant Damián van curar un home trasplantant-li la pota, o la cama, millor dit, la cama d'una persona d'origen negre. I per això els van fer sants. Bueno, la presentació anirà més o menys estructurada així. Primer us explicaré per què serveix el fetge o la fisiologia, les funcions del fetge i les malalties. Després us explicaré alguna coseta sobre el començament del trasplantament, com van anar els principis, alguna cosa sobre tècnica operatòria, les complicacions, els resultats que tenim i el futur. Bueno, per parlar de futur, els dos conferenciants anteriors, que era impressionant el que ens han explicat. Ells són els que realment faran que en un futur fem coses millors, segur. Bé, què és el fetge o de què serveix el fetge? Sabeu que el fetge és un òrgan que està a dintre la panxa i que serveix perquè quan un menja aquest esmorzar i aquests bocates que ens heu donat tan bons, el menjar s'aniria cap a baix directament sense poder-los absorbir. Però sort que tenim uns budells, els nutrients passen del budell fins al fetge. Fins aquí, tot molt bé i molt fàcil. Aleshores, de què serveix el fetge? Bueno, el fetge és com una mena de gran magatzem on hi posem pues, tota, no? Tota la glucosa, eh? I a més de servir de gran magatzem, ens serveix per depurar pues, toxines, per coses que estan dolentes. El fetge és un gran depurador de coses dolentes, per dir-ho d'alguna manera. I també ens serveix per fabricar les proteïnes que ajuden a que una persona coaguli bé. Si no, un s'afaitaria, es tallaria i es desangraria. Però gràcies al fetge que ha fet unes la protrombina, per exemple, gràcies a això no ens desangrem. Bueno, el fetge no és que sigui una massa de cèl·lules i ja està, sinó que està superben organitzada arquitectònicament. No m'estendré perquè això és llarguíssim. Hi ha unes cèl·lules que estan posades en unes fileres. Si ho veieu aquí, al centre hi ha una vena i és bastant complicadet. Això es diu espai porta. I si veieu, hi ha unes cèl·lules que li diem hepatòcits, hi ha unes altres cèl·lules que són els que porten la sang, que són les cèl·lules dels voltants dels vasos. Hi ha altres cèl·lules que són el que diem el conducte biliar.
És a dir, quan un va pensar, quan on va pensar que podríem plantejar-nos a trasplantar el fetge, també s'havia de pensar no només trasplantar el fetge com un paquet, sinó que a més havia de funcionar bé. I així, la gràcia és aquesta, que tu trasplantis el que trasplantes, però que el malalt que li posis, bueno, pugui viure més anys perquè allò funciona. És a dir, la història del trasplant és difícil tècnicament, perquè fer els cosits és difícil, però també és difícil que funcioni. És com un, no, com si tu poses un cotxe i dissenyes un Ferrari fantàstic i resulta que no camina. Pues, malaurat el Ferrari que has dissenyat, perquè no serveix de res. Pues això és el fetge. El trasplant, d'alguna manera, el que ens hem de pensar és que hem de tornar a posar el fetge a on està. I veieu aquí, un fetge està penjat d'un vas molt gran que es diu la vena cava i també penja d'un altre vas molt gran que es diu la vena porta, l'artèria hepàtica i la via biliar. I per dintre seria algú així, que sembla una autopista horrorosa, però el que us heu de fixar, o el que ens fixem els cirurgians, són aquests quatre llocs d'on penja, perquè és d'on nosaltres haurem d'anar cosint. M'explico? Ho heu entès fins aquí? Molt bé. Per què s'ha de trasplantar un malalt? Bueno, hi ha malalties que es poden trasplantar o que es poden solucionar amb un trasplant, i hi ha altres malalties que no. Per exemple, aquest malalt d'aquí dalt tenia el que diem un hepatocarcinoma, un tumor al fetge. Això se sap que si tu li treus el fetge i li poses un de nou, el malalt viu més anys. Però això és molt important, perquè imagineu-vos que un conegut o no té un tumor al fetge, si tu no li treus, el malalt es morirà. Si tu li trasplantes, el malalt pot viure 10, 15 anys. Imagineu-vos l'impacte, això és impressionant, no? O jo crec que és bestial, perquè clar, és allargar-li la vida d'una persona. És molt guapo, això. Altres malalties que podem, però no tots, no tots els tumors es poden trasplantar. O sigui, no, tengo una vecina que me ha dicho que me puede... No, no va així, això, perquè aleshores, no? Ah, pues a mi, un veí tenia un tumor al fetge i no l'ha trasplantat. Bueno, perquè com tot, no tot es pot fer. Hi ha uns criteris molt estrictes. Quines altres malalties del fetge es poden ser tributàries de trasplantament? Pues una cosa que es diu la cirrosi hepàtica. Sabeu què és la cirrosi? Bueno, pues aquests, no? Que ens en anem de cap de setmana i la gent beu massa i massa i massa i massa, quan passen els anys, pum, cirrosis del hígado. Això vol dir que el fetge no funciona. Bueno, pues això és, això en alguns casos es pot acabar trasplantant. Això és el que provoca la cirrosis, que el malalt es posi groc, que li surti líquid a la panxa, en fi, una sèrie de coses. Això són malalties que gràcies al trasplantament ha aconseguit que el malalt visqui més anys. Això és un impacte molt gran. També, per exemple, si un va al bosc, li encanten els bolets, i jo per sort m'encanten, però no m'enfio de mi mateix perquè no tinc ni idea. Però si un va i es menja una manita, a lo millor acaba a l'hospital fent una cosa que li diem nosaltres una hepatitis fulminant. No sé si ho heu sentit. Ah, sí, aquell es va prendre un bolet, van a l'hospital i l'han fet de trasplantar. Bueno, doncs pot ser. Algunes vegades rebem algun malalt inclús que l'han enverinat. Vale? Total, els bolets són boníssims, però vigileu, no? Mengeu els que toquen. Aquestes serien les indicacions del trasplantament a grosso modo. Hi ha altres motius, però no ens allargarem. I després d'això, veiem que quan un malalt l'hem trasplantat, hem aconseguit que la seva vida s'allargui molt. Això són impactes sobre la vida dels malalts. Bé, com està el trasplant? Sobretot de fetge em referiré. Com està el trasplant a Europa? Bueno, pues aquí al nostre país trasplantem moltíssims malalts. I aquesta és l'evolució, evidentment, cada vegada n'hi ha molts més. Un segon. Veieu que cada vegada n'hi ha més i més i més? Bueno, per què? Pues perquè la gent està més sensibilitzada, els malalts arriben abans, els estudiem... Bueno, és un signe de progrés, segurament, no? I això és l'Organització Europea de Transplantament, que registra tots els transplants que es fan a Europa. Us comento una miqueta com va començar tot. És una història bastant apassionant, hi ha alguns llibres que ho expliquen i és molt maco. Va començar fa un segle o més d'un segle amb un cirurgià francès que es deia Carrel, o un dels començaments és aquest,
que va idear la sutura vascular, és a dir, cosir una artèria amb una altra artèria. Això és com si un té una tuberia, se li trenca, bueno, pues com ho arregles? Bueno, pues fas un cosit, com quan et cosen un botó, pues això és el que van dir després al patx de càrrec. Aquest senyor es va fer molt conegut, va guanyar el Nobel, perquè no és aquest ni aquest, eh? Ja sortirà després. Però a partir d'aquí els cosits van funcionar molt millor, molt bé. Després va haver-hi un altre que va fer el primer trasplant de còrnea. A posteriori va haver-hi un altre, un home que va millorar aquella sutura que havia fet el primer. És a dir, és una història d'avanços en diferents camps que fan que al final es pugui trasplantar. Per exemple, aquí hi ha un cirurgià ucraïnès que va fer el primer trasplant renal. Aquí hi ha un biòleg, com el company, que és Medauer, va ser molt conegut, i va ser el que va idear o que va pensar, bueno, què és un rebuig? No sé si ho rebutgeu, si heu sentit alguna vegada la paraula rebuig. Si tu li poses el fetge d'una persona amb una altra, el més lògic és que on està el fetge faci el que es diu un rebuig, perquè el nostre cos nota una cosa que no és nostra i l'intenta rebutjar. Al final se la carrega i aquell fetge es mor i el malalt també. Això es diu un rechazo, un rebuig. ¿Vale? Pues aquest home, que era Medauer, el que va estudiar és que aquest procés que li diem rebuig és un procés que s'organitza a les cèl·lules immunitàries, és un procés immunològic. Això va ser un gran avanç, després van haver-hi ja els trasplants renals, i aquí ja està la història del trasplant hepàtic. L'any 63 el primer trasplant hepàtic es va fer als Estats Units i el 67 es va aconseguir el primer trasplant hepàtic, com els tals, amb una supervivència més llarga. Després van vindre altres cirurgians, el cirurgià que va fer el primer trasplant de cor, i posteriorment, i aquí a Espanya, a l'Hospital on treballo jo ara, que és a Bellvitge, es va fer el primer trasplant hepàtic l'any 84. Però tot això no s'hagués aconseguit si la indústria o la investigació farmacèutica no hagués evolucionat. Si un posa un fetge o un cor d'un cadàver a una persona, ja hem dit que rebutjaria. Això era el gran problema. I aquests són els descobriments més importants en aquest terreny que van haver-hi, que van permetre que aquells cirurgians pioners aconseguissin uns trasplants amb èxit. Això va ser molt important. És a dir, no és només l'èxit del cirurgià que surt a la foto, que és el famós de Turno, no. És un èxit de moltíssima gent. Molts biòlegs, com els companys que hem parlat abans, moltíssims investigadors abans, que aconsegueixen al final que es pugui aconseguir o que es pugui portar a terme un trasplant. Tornant al nostre país, a Espanya vam tindre la sort de comptar amb un entorn legal, amb una llei, a l'any 79, molt avançada en el terreny del trasplant. Va ser de les lleis més avançades al món en aquest terreny. Érem un país que sortíem d'una dictadura, però això es va fer d'una manera, bueno, molt encertada. Això va ser un gran èxit perquè va permetre que els grups de trasplantament de tot Espanya comencessin a plantejar-se el trasplantament de forma seriosa. També és important, els polítics que a vegades tothom diem que no treballen i tal, però algunes vegades fan coses que estan bé, i aquesta va ser una cosa bona. Què va passar a Espanya o a Catalunya? Bueno, doncs des de l'any 65 es va fer el primer trasplant renal també a Barcelona, doncs van succeir-se doncs la primera llei de trasplant que hem comentat abans, el primer trasplant de pàncreas que també es va dur aquí a Barcelona, a Espanya, el 83, el 84 el primer trasplant hepàtic també es va dur aquí a Bellvitge, el 84 el primer trasplant d'Espanya es va fer aquí a Sant Pau, és a dir, bueno, es van anar fent el que en altres països també es feia. I això és molt important perquè això és la xifra de donants per milió d'habitants. A més que tenim una llei molt avançada, tenim la sort de que no se sap ben bé per què, som un país molt solidari amb això. Som el país amb més donació per milió d'habitants del món. Una cosa que s'entén més o menys, però bueno, és una cosa que ens honora d'alguna manera.
És a dir, som el país que més donem quan un familiar se'ns mor. Ho heu entès? Mm-hmm. Això és important. Això són òrgans que es poden trasplantar, doncs el ronyó, el fetge, el que hem dit abans, i també es poden trasplantar teixits. Teixits, els ossos, les còrnies i altres coses. I això ha fet que Espanya sigui un dels països que més es trasplanta del món. Hi ha moltes connotacions quan es posa a mirar països. Per exemple, a l'Orient, al Japó, la seva religió no els permet trasplantar un fetge d'un cadàver amb un viu, per una qüestió de religió. Per tant, només trasplanten mig fetge, ho entenem? Un pare té un fill que està malalt i el pare li dona la meitat del seu fetge al fill. Ho enteneu, això, no? Tens el fill que està malalt, perfecte. Vale. Aquí també es fa. Però aleshores, aquell senyor no té fills i ja està malalt. Llavors han d'anar a buscar l'amigo o el vecino. I un diria, bueno, per què no trasplanteu amb un senyor que s'ha mort? És que la religió no els hi permet. Per això els japonesos es van inventar el trasplant de fetge de donant viu. Ho enteneu? Més o menys. Aquest és el primer trasplant hepàtic de l'any 84, aquest era el malalt, aquest era el meu cap de servei, el doctor Margarit, que va morir, i el doctor Jorrita. I això és una mica la història del trasplant quan es va fer fa anys el número 1000. Ara ja hem passat d'aquest número i us explicaré una miqueta algun detall de com funciona el trasplant. Això, jo que, bueno, que és algo curiós perquè jo he tingut la sort de participar d'aquest, bueno, d'aquest procés i és molt maco. Com va el trasplantament? Parlarem del trasplantament de fetge, que és el que em dedico jo perquè algú altre no ho sé. Hi ha com tres grans fases. La primera fase és quan un va a buscar el fetge d'una persona que ha mort. Val? La segona fase seria quan tens el malalt i li has de treure aquell fetge que està dolent, que està malament. Veieu que aquest fetge és horrorós, que està ple d'arrugues? Això es diu la cirrosi, no? Això seria la fase d'hepatectomia. I després hi ha la tercera fase, que és quan tu li poses el fetge que està bé i fin. Molt bé. Bueno, doncs com comença tot? Tot comença amb una oficina a la que, aquest soc jo de molt jovenet, que no era petitet, també ho feia això. Amb una oficina es rep una trucada d'un hospital. Aquell hospital ha mort un noi perquè ha tingut un accident de trànsit, o un avi perquè ha caigut, o el que sigui, i és donant. Hem preguntat a la família i és donant. I aquest és l'oficina que coordina tots els trasplantaments. Bueno, tornem enrere. Quan un va amb moto sense casco, ara ja no perquè és obligatori, amb moto sense casco o va massa ràpid, a vegades passa algo tan penós com tindre un accident. Va a l'hospital i es mor. Però li diem, es mor, té una mort cerebral. Què vol dir això? Això vol dir que el seu cervell no funciona, però el seu cor sí que funciona. Això és una miqueta difícil d'entendre. O que està mort o no està mort, diries. Bueno, està mort perquè li fem proves i sabem que està mort. És a dir, no pot moure res, però els seus signes vitals segueixen funcionant. Abans el company ha comentat que els miocits del cor tenen la capacitat de bategar. Bueno, doncs segueixen donant-li canya. Però aquella persona ja s'ha mort. Ho enteneu? No sé si és fàcil d'entendre, però això tècnicament es diu que està amb mort cerebral. Vale? Molt bé. I aleshores és quan avisen el coordinador de trasplantament i aquell cadàver és un donant. I aleshores aquest coordinador de l'hospital, doncs de Sant Pau, posem, truca a la central coordinadora i s'oferta diferents òrgans. I aleshores ens truquen a nosaltres, mira, tenim un home de 50 anys que és donant de fetge. I llavors nosaltres mirem els nostres malalts i diem, bueno, doncs sí, ens interessa i anirem a buscar el fetge. Però també truquen al de Valladolid a veure si ens interessa el cor. I així successivament. Aleshores, tots quedem en una hora, al quiròfan, doncs a Sant Pau, si és el donant, i anem allà i fem l'extracció. Vale? Em seguiu? Sí. No diem que sí? Bueno, doncs l'extracció a vegades és aquí a Sant Pau, però és que algunes vegades te n'has d'anar a les tantes de la matinada a Mallorca. Que està molt bé, però és un rotllo. Però bueno, hi vas,
Per tant, com us he comentat, els donants poden ser només de fetge o poden ser el que diem multiorgànic, fetge, ronyó... I aleshores, quan arribes allà, us ensenyaré alguna foto de cirurgies, si algú us mereix, que jo crec que no, que ho digui. Què és el que fem quan fem l'extracció? L'extracció vol dir veure com està el fetge d'aquell donant. Aleshores, bueno, li fem una, el que diem una laparotomia, l'obrim, i aleshores mirem, però el fetge aquell ha de ser molt bo, perquè tu l'has d'agafar i li has de posar en un altre malalt. Si allò que veus, aquest fetge, no funciona, no li pots fer, perquè aleshores me l'ha guanyat. Li posaràs una cosa que no funcioni. O sigui, també és important. I després es fa el que diem la perfusió. Vosaltres quan teniu un iogurt a la nevera, durarà uns dies. Però si tu treus el iogurt, què passaria? Es podriria de seguida. Bueno, doncs els òrgans és una mica similar. Si tu agafessis el fetge i el posessis a sobre la taula, en unes hores aquell fetge es podreix, ja no serveix de res. Per això el que s'ha d'aconseguir és perfondre'l, refredar-lo, refredar-lo amb gel, i posar-li per dintre dels vasos una solució, un líquid que fa que es refredi per fora i també per dintre. D'acord? Així aconseguim que es perfongui, així aconseguim que aquest fetge, o aquest cor, o aquests ronyons, puguin durar unes hores, amb aquelles neveres que potser algú ha vist. Després d'això, el que hem de fer és preparar-ho. S'ha de fer una cirurgia molt delicada, de preparar-ho perquè aquell cirurgià que el posi no tingui molts problemes. I després d'això, s'empaqueta dintre d'un gel i es posa en una nevera. Una nevera que es pot portar a l'avió, o que si no. M'heu entès fins aquí? Això és l'extracció. Ara anem a l'hepatectomia. Què vol dir l'hepatectomia? L'hepatectomia és doncs, quan tenim el fetge que està malalt i el volem treure perquè no serveix. Bueno, ja us he comentat que és molt complicat perquè s'ha de fer molts cosits. Aquest és el malalt que està malalt del fetge, el receptor, que diem nosaltres. Aquella persona que té cirrosis perquè ha begut molts anys o perquè té un tumor. Pues aleshores se l'adorm i se'l comença a operar. Hi ha diverses fases, que és una mica complicat d'explicar, però bueno. I es fa una cirurgia llarga, delicada, però que en aquest moment, per sort, està bastant millor que fa molts anys. Són diverses coses que s'han de virar, s'han de cosir el que hem dit abans. La vena porta, l'artèria hepàtica, la via biliar, tot això que hem tret, ara ho hem de tornar a empalmar. Més detalls, tècnics... Aquí com a mostra, a veure si això funciona. Això és el començament de la cirurgia. Tranquils, que dura molt poc i no és escatològic. ¿Vale? Això és com comença el malalt. Està dormit, és potser un noi jove que s'ha pres uns bolets i que s'ha estat fatal. Pues, aleshores hem de canviar el fetge. Perquè si no li canviem, en un dia o dos es mor. Es mor. Això va així a vegades. Normalment no. Normalment el malalt que està en llista d'espera s'està uns mesos, però algunes vegades s'ha d'anar una mica ràpid. I aleshores aquí hi ha un detall, mireu el fetge, malalt. Això potser doncs, té una cirrosi perquè bevia o perquè té una cosa que es diu un virus de l'hepatitis C. La Vidal us sona a tots? L'avi? Bueno, doncs la Vidal tenia una cirrosi i a sobre de la cirrosi tenia un tumor i es va trasplantar. Aquí es treu el fetge. Si algú es mareja, que aixequi la mà. Però bueno, això ja ho veieu. És qüestió de fer la cirurgia que li toca. Aleshores, com seguim? Segueixo? Sí? Bueno, ja acabo, tranquils. El company de biologia s'està rient. Bueno, això és quan estem a punt de treure l'extracció, l'hepatectomia, que li diem nosaltres. Traiem el fetge dolent, vale? Ja li hem tret. Mira, estem a punt de treure'l i aquí li traiem el fetge dolent. En aquest moment, que és molt delicat, el malalt no té fetge, perquè li hem tret el fetge dolent. Això és una fase molt peliaguda, molt delicada de la cirurgia, perquè es diu que estàs en fase anhepàtica. Bueno, això es pot tolerar durant uns minuts,
a lo millor unes hores, però en qualsevol cas, quanta menys estona, millor. I ara ve la fase més xula, que és, bueno, anem a posar-li el fetge nou. Vale? Pues li posem el fetge nou. No som tan delicats com els biòlegs moleculars, però bueno, s'ha de cosir. Eh? Tot allò que hem tallat, aquelles quatre coses, les venes i les artèries, les hem de tornar a reconstruir. Eh? Aquí estem cosint. Després, si voleu, us ensenyo més vídeos, però si no ens allargarem. Eh? Molt bé. Això és el resultat d'una feina de molta gent. No ens oblidem d'això. Molta gent. No és només el cirurgià o l'anestesista, sinó que hi ha moltíssima gent involucrada en això. Bueno, però tot això que és maco, que sembla que és molt maco i que realment és molt maco, també a vegades dona problemes. No tot és de color de rosa. Bueno, aquí veiem alguns resultats que hem tingut. Com veieu, amb el pas dels anys, cada vegada s'utilitzen donants més grans. És a dir, al principi, quan un trucava i et deien «Mira, és que tenim un donant a Sant Pau que té 80 anys». I dius «Home, però si el donant té 80 anys, el fetge té 80 anys. Has d'agafar un fetge de 80 anys i posar-lo, segur que funciona malament». I aleshores es va dir «Bueno, doncs els donants els voldrem fins a 50 anys». Es van passar els anys i vam dir, bueno, 55, va, vinga, va, però 55. Van passar uns anys més i aleshores hi ha un altre drama, el drama del malalt que es mor en llista d'espera. Perquè això ho heu sentit per la tele, no? La llista d'espera, us sona. Què passa? Un malalt té aquesta malaltia, està esperant el fetge i es mor. Per què? Perquè està esperant massa temps. I aleshores això fa que els cirurgians pensem, bueno, doncs utilitzem fetges de 60 anys, va. I aleshores van començar a utilitzar fetges de 60 anys. I després de 65, i després de 70, i després de 80, després de 85, i després de 90. És a dir, s'utilitzen pràcticament els fetges de qualsevol edat, bueno, més o menys, que estiguin bé. Perquè, clar, hi ha un malalt que està esperant que potser es mor. M'explico? Molt bé. I amb l'edat dels receptors, doncs, tres quartos de l'organisme. També s'ha anat ampliant. Això són resultats que no venen al cas, jo crec. Cada vegada es pot fer amb una tècnica millor i que el malalt sangri menys a quiròfano i, bueno, i anem molt ràpid. I, evidentment, no ens hem d'oblidar que alguns malalts es moren després de l'operació perquè tenen alguna complicació important. A la vida va sortir per la tele i va anar molt bé. Però alguns malalts, poquets, molt poquets, alguns malalts acaben morint. És a dir, hi ha algunes complicacions. Veieu? El transplant, la disfunció, això vol dir que el fetge no va bé, que hi ha infeccions, complicacions... O, allò que dèiem abans, us en recordeu? El rebuig. Encara avui en dia, el rebuig és un problema. Per això, la indústria farmacèutica segueix sent molt important. Els immunosupressors, li diem d'això. I què passa al futur? Bé, bueno, el futur, evidentment, necessitem els biòlegs que estaven avui abans aquí per seguir investigant, perquè gràcies a ells podrem potser investigar i posar un tros de, no, de fetge fabricat pel doctor als Estats Units i que funcioni aquell fetge. Nosaltres, en el cas del trasplant, el que es fa és variables o variants del trasplantament de fetge. Per exemple, a dalt a l'esquerra, veieu? Tot el que us he explicat fins ara és el trasplant d'aquell donant que s'ha mort amb mort cerebral i que li hem posat amb el viu. És el trasplant clàssic. Val? Ara veiem aquí baix. Aquí veiem el que feien aquells japonesos que agafen el papà i se li diu al pare, bueno, miri, si vol, li podem trasplantar al seu fill la meitat del seu fetge. I el pare diu, bueno, evidentment que sí, jo donaria la meitat del meu fetge. El meu fill, clar que sí. Però aleshores també hi ha fills que li donen als seus pares, perquè el pare és el que està malalt, no el fill. Bueno, això és una mica peliagudo, però també hi és. Però ja es fa, aquí nosaltres no ho fem, però algunes vegades es fa, no, és que el pare
no li pot donar el fill ni el, la germana tampoc, sinó que al final li dona la veïna. Clar, és una mica perillós, perquè la cirurgia del donant viu també pot fer que es mori el donant. Us en recordeu que la Vidal li va donar el seu cosí o alguna cosa així? O no? És una cirurgia encara més agressiva, perquè clar, has d'estar molt segur que ni l'un ni l'altre morin, però sobretot, el donant, perquè no està malalt aquell senyor. Vale? Molt bé. Altres variables de trasplant. Això és molt divertit, es diu trasplant dominó. Però divertit. Divertit no és la paraula. És, bueno, més entretingut. Hi ha una malaltia que es diu polineuropatia mieloidòtica familiar. Aquesta malaltia fa que aquells que la pateixen, en el pas de molts anys, facin una malaltia neurològica i aleshores comencin a sentir malament les mans, a caminar malament, a tindre alteracions al cor. Per què? Perquè se li posa, se li diposita una cosa que li diem nosaltres amiloide. És com una mena de teixit xungo que se li posa al malalt. I aquest teixit es fabrica al fetge. I aleshores, un bon dia, uns portuguesos, que és on s'origina aquesta malaltia sobretot, van pensar, bueno, aquests malalts tenen la proteïna malalta, però el fetge no està malalt. El fetge fabrica aquesta proteïna quan passen 20 anys. Però van dir, bueno, fem una cosa. Nosaltres tenim un donant, s'ha mort una persona, i aleshores se li posa al malalt de polineuropatia familiar. Vale? Aconseguiu? I el fetge del amiloidòtic se li posa a un senyor que està esperant un fetge. És a dir, amb un donant es solucionen dos malalts. M'heu seguit? Una mica complicat, després hi ha un dibuix. Una altra versió és agafar un donant i partir-lo per la meitat del fetge. Un per un nen que està esperant a Vallebron un trasplant, un trosset, i l'altre trosset per un adult. Això també es fa, es diu split liver transplant. O si un pacient té una malaltia que pugui ser transitòria i se li pot posar un fetge auxiliar. Això es fa molt poc, però també es pot plantejar. És a dir, són coses alternatives que es poden oferir. Això és el trasplant dominó, que us deia. Un donant ve per aquí, dona el fetge, se li posa el donant PAF i aquest li dona el malalt. Vale? Aquest és el donant viu. I, bueno, evidentment, amb l'enginyeria genètica molecular que ens han comentat els companys d'abans i amb els dibuixos de la doctora podríem aconseguir que, o no, que els del Madrid tinguessin el Messi. Esperem que no ho aconsegueixin, no? I que sempre estiguem com fins ara, no? Bueno, doncs moltíssimes gràcies. No oblideu que sense els donants el trasplant no pot existir, perquè això és superimportant. I moltes gràcies a l'Ari. Controvertit. A mi no sé què em van explicar, però qui decideix si pot donar una persona que ha mort o no? Bona pregunta. La llei, aquella que us deia que era molt avançada, diu que tothom són donants, per definició, a Espanya. Però clar, això es va pensar, és a dir, per llei, tothom són donants. Ha quedat clar? Vale. Però es va pensar que això era una mica agressiu. I en el moment que un noi o una noia o un pacient es mor, arrebatar-li a la família el cos del seu estimat per treure-li el cor o el fetge, els ronyons, home, és molt agressiu. I aleshores el que es va arribar és, bueno, a la pràctica el que es fa és que se li planteja a la família. I és la família la que decideix. M'explico? Si tens el donant o aquella persona que s'ha mort, el coordinador li planteja a la família. I aleshores la família diu, bueno, doncs sí, és donant. No sé si heu vist alguna pel·li d'Almodóvar, però vosaltres no sou molt jovenets, però li encanta l'Almodóvar aquest tema. És a dir, al final és la família la que decideix. Ara bé, un pot decidir si té una cosa que es diu un carnet de donant. No sé si ho heu vist a internet o el que sigui. També pots dir-ho o especificar-ho o escriure-ho.
tu tens un carnet de donant, la família, si s'ocorre, perquè tu estàs mort. Llavors tu ja no saps què passa, però tu pots dir-ho. Ho has de posar-te? Sí, sí. Toma, preguntada. Bona pregunta. També la llei va fer algo que és molt important, que és que tots som iguals. O sigui, per pasta, un no passa davant. Perquè sigui futbolista famós, en principi tampoc. M'entens? Això és molt important, perquè Espanya funciona així, però als Estats Units no. Al Japó segurament tampoc. Clar, aleshores normalment es posa per ordre de llista. Però ara a Catalunya s'ha fet una llista, a diferència del resta d'Espanya, que es diu, es fa un score, una gradació, que es diu MELD. I segons la gravetat del malalt, si està molt malament, va abans que aquell que està passejant pel carrer. ¿Vale? Però bueno, és una pregunta importantíssima. És una de les grans preguntes. Perquè clar, en llista d'espera, tu has de pensar que hi ha un 7% de malalts que es moren. És a dir, tu tens 100 persones a Catalunya que estan esperant un fetge i saps que cada any es moren 7. Llavors això és un drama. Sobretot si una persona de 30 anys, o de 20, o de 15, o de 10. No? Clar. Bueno, és important. Molt bé. Ho has entès? Sí. Digues, digues. Per l'esgal, quin percentatge d'operacions surt bé? Home, la majoria. La majoria, la majoria. Complicacions en cirurgia de trasplant, jo ho he posat, jo et diria que, bueno, surt bé, vol dir que el senyor sembla impecable. La majoria de vegades el malalt té alguna complicació. Per exemple, no amb el trasplant, amb una altra cirurgia que fem, cirurgia que es diu cirurgia pancreàtica, tu operes un malalt amb una cirurgia pancreàtica, que és una cirurgia important també, la meitat de malalts es compliquen i la meitat no. Dius, hòstia, vaya patosos, macho, feu fatal. Bueno, no, no és així. Ho fem el millor que podem, però aquesta cirurgia té aquestes connotacions. El trasplant, doncs, a lo millor, un 30%. No et sabria dir, però més o menys, si és una cirurgia que és molt agraïda, perquè ara ja està molt ben controlat, la cirurgia que ara ja va molt bé. Però us he posat abans que hi ha complicacions, recordes? Hi ha malalts que es moren, molt poquets, però n'hi ha malalts. Clar, no és com treure-li una llúpia, o fer-se un piercing. No, no, la cirurgia és molt important, en moltes fases, i que el malalt pot molt bé. Sí, surt bé la cirurgia i després de 10 o 15 anys es torna a fetge, es torna malament un altre cop, es torna dolent. Es pot tornar a fer una altra cirurgia o seria molt complicat? A mi m'estan castigant, no m'has de dir. Molt bona pregunta. Això li diem retrasplant. El que tu suggereixes és dir, bueno, això, mira, això és una de les complicacions que deia aquest noi. Mira, això que preguntaves de les complicacions està aquí posat. Veus? El 10%. Ara, vale? Veus? 10% de malalts es compliquen. El retrasplant, sí, lògicament, si el malalt està bé i bueno, es planteja que el fetge se li ha posat malament, es pot retrasplantar. Sí, sí, sí. I de fet es retrasplanta. Una de les diapositives ho posava, però l'he passat molt ràpid. Pot retrasplantar. Si tothom fos donant, aquest 7% que mor a la llista d'espera es reduciria, no? Sí. Bastant. Sí. Arribaria a 0? Segurament sí, però a 0 segurament no. Sí, segurament es reduiria, però a 0 no. Per què? Perquè nosaltres li diem o intentem trasplantar algunes malalties que evolucionen i evolucionen malament. Per exemple, un tumor, a vegades, amb 6 mesos d'espera, evoluciona i aquell malalt pues, ja no el pots trasplantar. O sigui, tu no pots trasplantar tots els malalts que voldries, a vegades. Nosaltres estem molt bé en quant a donacions d'Espanya. Som el millor, el país més gran, o sigui, que fa més donacions del món. Home, és una gran cosa. Pitjor estan altres països. No, no, solo una.
cuando trasplantas un hígado, si es un paciente que por lo demás está sano y el hígado está sano, ¿cuál es la esperanza de vida de un paciente trasplantado? Bueno, hay una el 80% a los 5 años. Es altísimo. Es muy larga la esperanza de vida. Y en las primeras tablas que puse, es una supervivencia de Kaplan-Meier que pone el 60%, pero es un poco antiguo ya. Pero la supervivencia es larguísima. Incluso es tan largo que no sabemos muy bien por qué. Inicialmente había mucha controversia en trasplantar a enfermos con tumor. Pero claro, tumor, dices, hostia, trasplantas un tumor, le das inmunosupresores y el tumor evoluciona más rápido. Pues no. Viven igual o más aquellos enfermos trasplantados por tumor que aquellos enfermos trasplantados por cirrosis. ¿Verdad? Bueno, pero la supervivencia es muy larga. ¿Y cómo se puede vivir con inmunosupresores tanto tiempo? ¿Cómo? Bien, bien. Se tolera. O sea, si un paciente que está inmunosuprimido de repente tiene una enfermedad, ¿puedes bajar la medicación inmunosupresora que supere esa enfermedad y luego volverla a suprimir? ¿O cómo se hace? Bueno, ell pregunta per la medicació i el pla s'entès, no? Per no rebutjar li donem immunosupressors, però els immunosupressors no és com una aspirina, tenen efectes secundaris, que diem nosaltres. Com que tu vols que el sistema immunitari no ataqui el fetge que li poses, li baixes les defenses, que diem tots. Quan tu baixes les defenses d'un malalt, pots fer que tingui una infecció molt greu, no? Aleshores es poden modular. Nosaltres tenim armes per saber quina immunosupressió o quin estat d'immunosupressió té cada malalt. Nivells de tacrolimus, per exemple. Hay varios niveles y se pueden modular la immunosupressió que llega. I, a més, no és el mateix el malalt que es trasplanta avui, els fàrmacs que rep durant la primera setmana o durant el primer trimestre, que després. A partir del mes 4, la immunosupressió es baixa molt, perquè l'efecte, farmacològicament, ja se sap que ja pots baixar els nivells d'immunosupressió. És a dir, el més important era els inicis, que ells, els pioners, posaven el fetge i al mateix dia el fetge es destruïa. Això es deia rechazo hiperagudo, rebuig hiperagut. Aleshores, es van crear uns fàrmacs per evitar el rebuig hiperagut. Vale, ho havien solucionat. Aleshores, començaven a haver-hi problemes a partir del tercer o quart dia. Llavors, jugant amb 3 o 4 molècules, s'aconsegueix una immunosupressió correcta. És a dir, sirolimus, anticuerpos antimonoclonales, corticoides, bàsicament, com monoclonales, corticoides, també, bueno, varios fármacos, bàsicament 4. I les infeccions a vegades són molt graves i són una de les causes de muerte. Rechazo, pero las infecciones también. Es lo que decanta que el enfermo a veces está mejor o peor inmunosuprimido. Claro, si tú los inmunosuprimes muchísimo, le pasa una mosca por delante y lo mata de infección. Tampoco te puedes pasar. Por eso es lo que hace que tengas que estar muy delicado con la inmunosupresión. ¿Lo ves? Si ves las complicaciones que pone infección en la derecha, en la derecha són els resultats recents. Doncs mireu, la infecció és superimportant. És la complicació més important. És el cavall de batalla. No quiero un micro. Quan no faig un tall a la sella, em posen, quan cicatritzen amb els punts. I què passa amb els punts? Què passa amb els punts? Amb els punts del fetge? Ah, vale. Pensava que amb els teus els havien tirat a la basura. Vale, bona pregunta. Bueno, hi ha diversos materials. Quan et cosen la cella, normalment es fa amb un fil de seda. De seda dels vestits de les senyores. I és un fil, la seda, que li diem nosaltres irreabsorbible. Es queda per sempre. Per això te'ls han de treure. Perquè si no et portaries aquí els fils de seda durant anys. I tampoc és plan. A dintre del cos, si tu li fas un cosit amb seda, li és igual del senyor. El senyor el que li interessa és que li funcioni el fetge. Si li fas un fil de seda, és igual. Es queda allà i ja està. Exacte, es queda allà i ja està. Però també hi ha altres materials que utilitzem que es diuen reabsorbibles. Són materials aquells que algun
li han posat, no, aquests punts, tranquil, a lo millor el dentista, a la boca, us posa un punt una vegada, aquest tranquil que s'absorbeix sol. Coño, que moderno. Bueno, són fils d'una qualitat, d'un material que s'absorbeix sol. Vale? I a la cirurgia es fan servir tots, uns als altres. Més? I'm going to ask this in English, I hope that's okay. Okay, bueno, si no, algú que m'ajudi. In actual fact, I'm going to ask this for both of you guys. We've heard today how they're taking the heart, stripping out all the cells, leaving the skeleton behind, and then hopefully using stem cells. Is there any plan, because one of the major problems is rejection of the liver. Is there any plan to, you know, strip down the donor liver with this, the skeleton, take stem cells from the donor, put it in yeah, the course. Liver, heat press stuff? Okay? Yeah, we stay. After speaking about that with my colleague, easily in the future, probably with these fabulous investigators, we could make some liver. But really, the answer is himself. That's under investigation right now. It's like a very recent approaches. The most advanced things that you can reproduce in the lab is like, they call it mini organs, like mini kidneys. I mean, most of the organs in the body are like the repetition of one structure, like the one I show in the from the kidney. Yeah. And you can get like one of those structures in the lab, and that's like a huge accomplishment, right? So, but right now, that's research, pure research. Thank you.